I una ment crítica. Volem realment tot el que es pot fer amb la intel·ligència? Significa que siguin efectes adversos. En algun cas, els efectes són beneficiosos. Estan formats per cèl·lules. Les cèl·lules dentro de los tejidos pueden... També hay que tener en cuenta el tema de los derechos de autor. Servir per part del professorat, però el món escolar... El canvi climàtic va tan ràpid que no se'n van corrent les espècies. L'aspecte humanístic de la societat, jo crec que això...